Vale, ara anem a explicar el complement directe i indirecte que està en la pàgina 180 de valencià. Val? A veure, el complement directe. El complement directe ja sabeu que són els complements del predicat que complementen el verb. Poden ser complements directes, indirectes o circumstancials, que ja veurem. El complement directe el podeu substituir, ahir vos posa, per el, la, els, les, i vos posa i les seues variants. Què vol dir això? Pues, per exemple, que pot anar apostrofat si ho necessita l'oració. Quan ho substituïu, si ortogràficament s'ha d'apostrofar, ho faríeu. Ara vos posaré un exemple. I el complement indirecte, i com ho averiue? Preguntant què al verb. Penseu que ha de complir que es puga, sobretot, substituir per el, la, els o les. I després que complisca, és important que complisca la substitució. La pregunta és per ajudar-vos a localitzar-lo, però s'ha de poder substituir, d'acord? I després el complement indirecte, que diu també que indica el destinatari de l'acció i que sempre va introduït de la preposició a. O també podreu trobar alguna contracció, és a dir, alguna paraula igual està a més el, que seria la contracció al, però ahí tenim la preposició a també, que no vos confundisca, que després és un exemple en la contracció. Preguntaríem al verb aquí i els pronoms febles que substituirien, ahí ho teniu, li, els i les seues variants. És a dir, com abans, si n'hi ha que apostrofar-ho, doncs s'apostrofaria. En el primer exercici diu, identifica el complement directe de cada oració. Heu de buscar el verb i li pregunteu què i seleccioneu, subratlleu el complement directe. Per exemple, Mar i jo trobarem un gos perdut. Què trobarem Mar i jo? Un gos perdut. Ara comproves si és un complement directe. Substituint-ho. Mar i jo el trobarem. He pogut substituir-ho? Sí. Aleshores, estava ben localitzat aquest complement directe. I així en la resta d'exemples que us queden. En la 2, hauríeu de localitzar en lloc del complement directe, ara l'indirecte. Per exemple, ara preguntaria aquí. La primera oració. L'Ampa ha comprat els xandalls als membres de l'equip. Busque el verb primer, el nucli del predicat, superimportant. A qui ha comprat l'Ampa els xandalls? I ahí tindríeu als membres de l'equip. Als membres de l'equip, recordeu que vos diu que el complement indirecte va introduït per la preposició a, ahí està contragut a més els, als membres. Aleshores, sí que seria ahí un complement indirecte i podria substituir per els. L'Ampa els ha comprat els xandalls, els xandalls. I així faríeu en la resta d'oracions. El 3, completa cada oració amb un complement que hi vaig haver pel sentit. Primer diu amb un complement directe, és a dir, heu de recordar que es puga substituir pels pronoms febles el, la, els o les, o per un complement indirecte en què es puga substituir per li o els. I recordeu que podeu fer la pregunta què quan és complement directe i aquí quan és indirecte. I per últim, relaciona les oracions que signifiquen el mateix. Quin pronom feble ha substituït cada complement directe i cada complement indirecte destacats? Us explico. Primer, la primera, per exemple, ja he netejat les finestres de la sala i vos diu, ja les he netejades. Ahí diu les finestres de la sala. Ja és fàcil, ja vos ha subratllat el complement. Ara heu d'averiguar si és directe o indirecte. Aleshores, se n'aniríeu i diríeu, subratllaríeu. Ja les he netejades. Quin pronom feble tenim ahí que ha substituït? Les. Ese les està substituint a les finestres de la sala. Per tant, si està substituint per les, posaré complement directe. I què preguntaré?
que he netejat les finestres de la sala i ho comprovaria. Aleshores, ara en les següents oracions, els llibres, doncs busqueu al costat quin pronom és el que ha substituït, el subratlleu. I al costat poseu si és un complement directe o un complement indirecte. I ja està, perquè les següents ja són els complements circumstancials. Ah, no, queda un exercici. Substituïs el complement directe i el complement indirecte pel pronom feble indicat. És molt fàcil perquè vos han subratllat ja en negreta el complement. Aleshores, mireu a on ha d'anar. Si ese pronom feble, si l'he de posar abans o després del verb. Val? Bé, això és molt fàcil, perquè és que en l'exemple mateix ho teniu. Vosaltres pugeu el sofà per l'escala i em diu que substituïsca el sofà per ell. És de sentit que serà vosaltres el pugeu. On està el complement? Abans del verb. Val? Bueno, espero que ho hàgiu entès i que vos isca molt bé.